the flow and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I beat the way that you rockin' with that thing, thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it while the club crowd are just watching. Work it. Aquesta és la quarta edició dels sopars sota els focs. Aquest maridatge entre gastronomia i cultura, també turisme. L'important és que aquí és una manera diferent de veure aquests focs artificials. El nostre company Dani Martínez està a la platja i ens explicarà la manera tradicional de veure els focs artificials de Tarragona. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard. Bueno, aquest any apostem un cop més, no només amb el turisme, però també amb la cultura, en aquest cas, cultura tradicional i cultura gastronòmica. La veritat és que ja fa 4 anys que es va engegar aquest maridatge entre la cultura gastronòmica i la cultura dels focs artificials, i aquest any, que és la quarta edició, estem contents tant, evidentment, els restauradors de la Peralta, l'ARPA, com l'Ajuntament. Fan el menjar, molt bon menjar, per cert, és el menjar que ells fan als seus restaurants, que el traslladen aquí, i la veritat és que val molt, molt la pena. O sigui, animem a que la gent vingui perquè tastaran allò que fan els restaurants, però a més amb un paratge immillorable, i a partir de demà, durant els 4 dies, els focs també. Nosaltres sempre hem dit que el turisme engloba absolutament tot, és la gastronomia, és la cultura popular, són les activitats culturals que hi ha a la ciutat, i no hi ha millor manera de demostrar-ho avui. Focs, gastronomia i un paisatge i un balcó al Mediterrani que ens caracteritza com a ciutat. Bueno, pues ajunta en un mateix espai la gastronomia de Tarragona, en aquest cas dels restaurants de la Peralta, amb un espai molt xulo, com és el Passeig de les Palmeres, i amb una setmana com és la Setmana dels Focs, on realment fem un triangle, una taula amb 3 potes, que és molt xulo, no? Poder sopar amb aquest espai veient els focs és una festa molt bonica, creiem. El bo d'aquests dies és que pots tastar 9 restaurants i pots conèixer la seva oferta a un preu de 5 euros per plat. Això facilita molt a la gent o a que tornin o a que ens coneguin. És una molt bona manera, no? Aquí amb 2 plats, 3 plats, amb 10-15 euros pots sopar, però molt i molt bé. Doncs sí, Ricard, efectivament em trobo aquí a la platja del Miracle. Aquest és un dels punts més típics de la ciutat de Tarragona per venir a gaudir d'aquest espectacle de focs que any rere any ofereix la ciutat de Tarragona. El cert és que molta gent, amics, familiars, venen aquí i es reuneixen per venir a sopar a la vora del mar mentre estan acompanyats pels focs d'artifici. Ara només ens queda agafar lloc i gaudir d'aquest espectacle pirotècnic. Pues una forma diferente de pasar el día. O la noche, digamos. Divino, divino. Fantástico. Espectacular. Es ya una tradició. Me parece muy bien. A mi una nit màgica i genial. Molt guai. Para mí eso es espectacular. Son divertidos y me gusta verlos porque los colores me gustan. Es muy explosiva esta noche. Ens agrada molt. Porque son chulos. O sigui que ha de ser màgica aquesta nit i la demà i demà passat. Rise up, we'll beat again. Rise up, rise up, rise up, rise up.